I avui, nou capítol en la crisi de l'Hèrcules. Preocupació total a Alacant. La ciutat és un clam contra el propietari Enrique Ortiz. Este matí, els grups de l'oposició a l'Ajuntament s'han reunit amb una representació de les penyes herculanes. Tracten de fixar una postura conjunta per atraure el club del Pou. Tres dels grups de l'oposició a l'equip de govern i la penya Associació Herculans, una de les més representatives, han acordat que es presente una declaració institucional per a deslliurar l'Hèrcules de la gestió d'Ortiz. El document se sotmetrà a votació en el pròxim ple, previst a final de mes, després de les fogueres. Ortiz no sap gestionar la seva contracta de la neteja i tenim un club que està brut perquè també Ortiz tampoc ha sabut gestionar. Màxima preocupació davant el futur i la viabilitat d'aquesta institució centenària. Solidaritat amb els esportistes, amb l'equip tècnic, tots els treballadors i treballadores. Els aficionats estan desesperats. Una de les propostes serà que el consistori impulse un òrgan que intercedisca per atraure possibles inversors i donar-li relleu a Ortiz després de 2 dècades de gestió molt contestada. Cualquier alternativa que suponga la salida de Enrique Ortiz del Hércules creo que es positiva para el club. Hemos llegado a esa situación en la que ya nos vale prácticamente cualquier cosa.